Vull començar la nostra intervenció, la intervenció del grup de primàries, dient que el nostre grup està d'acord amb el que diu la llei 38/2003 del 17 de novembre, que estableix per a les administracions públiques la necessitat d'elaborar plans estratègics de subvencions per a fomentar i gestionar activitats d'interès públic. Vull també afegir que el grup de Granollers Primàries està d'acord en atorgar subvencions de diner públic que tinguin per objecte el foment d'una activitat d'utilitat pública o siguin d'interès social o tinguin per objecte la promoció d'una finalitat pública. Vull fer aquest preàmbul per deixar clar i no tenir dubtes que per Granollers Primàries atorgar subvencions és moltes vegades una solució necessària. Per al tercer sector, per exemple, per fer front a les necessitats d'aliments i habitatge. Necessari també en el món econòmic per incentivar l'emprenedoria i l'economia si es troben aquestes ben dirigides i pensades. I necessari també en el món cultural i esportiu per incentivar i fomentar la cultura o les activitats de lleure. Faig èmfasi en aquest preàmbul, repetint-lo 3 vegades, perquè no volem que el nostre vot en contra d'aquest pla estratègic de subvencions no s'interpreti per via directa o en la rèplica com un no en contra al simple fet de donar subvencions. Per això vull fer aquesta introducció. Per tant, intentaré explicar la nostra posició de la forma més clara possible. Aquest és un pla que presenta un llistat de subvencions en règim de concurrència competitiva, són aquelles que s'han sol·licitat per part de diverses entitats i en aquest cas el nostre grup no té res a dir, compleixen uns criteris i s'atorguen segons els criteris. Però aquest pla també presenta un llistat de subvencions de concessió directa, subvencions que es troben previstes nominativament en el pressupost de cada regidoria o entitat i també hi ha altres subvencions atorgades perquè s'han acreditat raons d'interès públic, social, econòmic o humanitari o perquè l'equip de govern ha cregut justificades per dificultat de realització d'una convocatòria pública. Quan revisem el llistat de totes aquestes subvencions a entitats, escoles, taula del tercer sector, clubs esportius, etc., i quan revisem tot aquest document on s'especifica aquest pla estratègic, que és el document perquè sapigueu 3/2024/242, no hi trobem i no ens queda clar els criteris adoptats per designar les entitats o les quantitats monetàries en cada cas. Sempre hem cregut que està molt bé destinar ajudes en forma de subvencions a qui ho necessita, però cal pensar que es fa a través de diners públics i cal anar amb molta cura. I en aquest punt els vull posar exemples d'alguns conceptes que no ens han quedat ben explicats. Per exemple, la primera pregunta: per què es designa una partida de subvenció de diners públics en aquest llistat a la Granollers CAP, quan el propi president del Balonmano Granollers de manera pública va admetre i comunicar que la Granollers CAP aportava beneficis en règim monetari? Ens ho poden explicar perquè hi ha una subvenció específica només per a aquest tema? En l'apartat, per exemple, d'àmbits i finalitats de les subvencions de la pàgina 9, on s'especifiquen els 13 àmbits on l'Ajuntament atorga subvencions, per què no es fixa quin percentatge de retribució monetària precisa en cada àmbit o finalitat, quan es tracta d'un pla estratègic amb una durada prevista de 4 anys? Sobretot en els casos de les subvencions nominals que no són per projectes presentats, sinó d'adjudicació directa a entitats. En el tercer exemple, quins criteris s'utilitzen per decidir, per exemple, en l'àmbit de cooperació, que els amics del poble saharaui, per exemple, tinguin una partida 4 vegades superior a Mans Unides, però, per exemple, inferior al projecte d'envol de cooperació Senegal? Un altre exemple, per què la partida dedicada a l'associació cultural és per si sola la partida que reben en conjunt altres 5 entitats culturals de la ciutat, com l'agrupació sardanista, l'Esbar d'Ensaire, l'Ateneu i 2 corals de la ciutat? Quins criteris utilitzen vostès per fer una subvenció nominativa directa, per exemple, al Col·legi d'Advocats i no a altres col·legis professionals? No caldria explicar també bé per què a una associació de comerciants de Granollers se li donen 45.000 euros i a una altra se li donen 7.000? Amb això, i podríem seguir amb altres exemples del llistat de subvencions especificat en aquest pla, el que volem dir no és que no estiguem d'acord amb que la Unió d'Empresaris, l'UGT i Comissions Obreres per assessorament laboral rebin 15.000 euros de forma directa, per exemple. El que demanem és quins criteris s'han utilitzat en fer aquest pla estratègic per decidir quines entitats o associacions rebran ajudes directes i per què aquests imports en concret i no altres. Quan a les comissions informatives pertinents hem preguntat
Per què unes entitats tenen més subvencions que altres? Vostès, majoritàriament, han tocat el violí. Reitero que aquest pla no ho especifica. I si no s'especifiquen bé aquests criteris, podem caure en l'error, en un error important, de pensar que això és només una llista repartidora. Un repartiment depenent si ets més o menys socialista. Volem afegir també que tampoc compartim que el règim de seguiment i avaluació d'aquestes partides, de forma completa, com s'especifica en el document, incloses les de no concurrència, que són les que més ens preocupen, no es faci fins al segon semestre de l'any 2028, any que ja hi haurà un altre govern i uns altres responsables de les àrees que prèviament havien donat les diferents partides. Som partidaris que l'avaluació completa es faci al final del mateix mandat on s'han atorgat aquestes subvencions. Només per a què fos, per a no sentir en una comissió informativa, com hem sentit, és que no sé per què es va donar aquesta subvenció, perquè jo no hi era, quan hem preguntat, ja valdria això la pena. Com entendran, el grup de Granollers Primàries no pot votar a favor d'un pla estratègic de subvencions que no contempla aquests principis i no especifica millor el motiu i percentatge de cada àmbit de partida. Senzillament perquè estem parlant de diner públic i no de diner privat. Moltes gràcies. Granollers Primàries.